Com anem? Comencem una nova sèrie d'uns 10 vídeos on només parlarem. No volem ensenyar res, només volem compartir un exercici de reflexió personal sobre un tema que considerem bàsic. Parlarem de resiliència i de com ho podem fer per ser més resilients a nivell personal i social. Ens acompanyeu? Som-hi! Doncs això, resiliència, amb accent obert a la E. Però què és exactament? Realment és ben senzill d'entendre. És la capacitat d'adaptació a les adversitats, als canvis. I per què volem parlar d'això? Doncs perquè només cal mirar com està tot plegat. Miris cap on miris, tot apunta a que venen temps complicats. Veiem guerres, sequera, inflació. Però aquests problemes són símptomes d'altres problemes. Parlem d'inestabilitat climàtica, de pèrdua de biodiversitat, la crisi energètica, la manca de recursos i, sobretot, la forta dependència als combustibles fòssils que tenim avui en dia. Pràcticament tot el que fem necessita combustibles fòssils. I ens venen una il·lusió de que amb la transició energètica, amb les energies renovables, tot estarà solucionat. De debò creiem que estem preparats? És justament aquí on és més important parlar de resiliència. Ens adaptem bé quan hi ha canvis a la vida. Potser, més que adaptar-nos, a vegades el que hem de fer és reinventar-nos. Això seria ser resilient. Avui us parlaré de la que penso que és la primera manera que tenim de cultivar aquesta resiliència en nosaltres mateixos. I no és aprendre a cultivar els teus propis aliments. N'hi ha una de molt més important i que ve abans de posar-se a cultivar enciams i tomàquets. Es tracta d'algo tan senzill com cuidar-se. Vivim en un món que no ens ho posa gens fàcil si ens volem cuidar. Estem rodejats de soroll i d'institucions que ens volen arrossegar cap al camí equivocat només per beneficiar-se encara més. I a sobre dient-nos que així serem més feliços. Tot mentida. Hi ha una persona molt interessant anomenada Vandana Shiva que parla, d'entre d'altres coses, de la relació que hi ha entre l'auge de malalties com el càncer i l'alimentació modificada genèticament provinent de les grans multinacionals i farmacèutiques, així dit d'una manera resumida. Si voleu saber-ne més, us recomano un documental que ha fet fa poc, que es diu The Seeds of Vandana Shiva, que també, de fet, és molt interessant per mirar d'aprendre coses que jo personalment no sabia sobre la colonització de la Índia i com aquesta segueix encara ara d'una manera diferent. Per tant, després de tot aquest rotllo, la pregunta és, d'acord, si volem ser més resilients, ens hem de cuidar. Però com ho fem? Doncs crec que és bastant clar. I, de fet, encara que un no es cuidi, crec que tothom sap el que hem de fer per cuidar-nos. Menjar bé, portar una vida sana sense excessos o vicis perjudicials, fer esport, dormir bé, tenir hàbits o hobbies que ens facin gaudir, ens nodreixin en comptes d'ajudar-nos a desconnectar del cos i de la vida que portem. Però clar, cadascú té la seva vida, els seus problemes, la seva feina si en té. No és gens fàcil, és el que he dit abans, vivim en un món que no ens ho posa gens fàcil. Potser la feina que tenim no ens dona temps per poder-nos cuidar, de fer esport, però llavors es tracta de prioritzar. I per nosaltres, el més important, si volem realment ser resilients, és estar sans. I aquí ve el punt clau. Com comencem amb tot plegat? Doncs aprenent a cuinar. Com ens hem de cuidar si no sabem cuinar? Com hem de menjar sa si no coneixem quines verdures i fruites són de temporada i com cuinar-les, sobretot per gaudir-les, molt més que tot aquest menjar envasat, processat, portat des de l'altra punta del món i que segurament ha estat en contacte amb pesticides i d'altres productes sintètics perjudicials per la nostra salut. De debò estem tranquils menjant carn provinent d'aquestes fàbriques d'animals, de carn animal? O menjant fruites i verdures provinents de l'agricultura industrial on fan un ús abusiu
de productes sintètics i de pesticides que l'únic que fan és lluitar en contra de la natura? Ho estem entenent tot al revés. No hem de lluitar, hem de cooperar. Per tant, un cop entenem això i comencem a cuinar, podem començar a gaudir i a valorar el que mengem. I a veure que el nostre cos necessita nodrir-se i no atipar-se. Quan ho fem bé i comencem a alimentar-nos de debò, i a més, a tenir una vida més activa i menys sedentària, fent esport i deixant tots els vicis que només fan que intoxicar-nos, és llavors quan comencem a ser més resilients personalment i podem avançar. Al següent vídeo parlarem de quin considerem que és el següent pas més important per ser resilient, que està molt connectat amb l'alimentació. Es tracta de trobar un nord de comerç local i ecològic on puguem comprar les nostres fruites i verdures i sapiguem de primera mà que el que mengem és sa de debò. No us el perdeu perquè us diré uns quants noms que conec, d'horts ecològics, i potser algun d'aquests és a prop de casa vostra. I n'hi ha molts que fins i tot us ho porten a casa, vull dir, més fàcil impossible. Ja per acabar, i en relació amb tot aquest tema de cuidar-se, de l'alimentació, m'agradaria fer-vos dues recomanacions. Una és la web de Ets el que menges, on si feu cerques en català sobre pràcticament qualsevol aliment, en podeu trobar la informació nutricional i d'altres curiositats molt interessants de l'aliment que buscàveu en qüestió. Realment ho trobo molt útil per guanyar consciència i saber què és realment el que estem menjant i quins beneficis ens proporciona. L'altre és el llibre que ha escrit la Maria Nicolau, que es diu Cuina o barbàrie, que personalment haig de dir que no l'he llegit, però me l'he mirat una mica i té molt bona pinta, és en català i sé que ha tingut molt d'èxit. A més, crec que una mica el seu missatge va per aquí, que hem d'aprendre a cuinar d'una vegada per aprendre a cuidar-nos de debò. Hi ha alguna altra persona en concret o col·lectiu que conegueu que parli de la importància que té cuinar i menjar bé? Què us sembla si als comentaris deixem noms de persones, canals o col·lectius que es dediquin també a parlar de la importància que té cuinar o menjar sa? Així, entre tots i totes, puguem fer una llista més gran per poder seguir aprenent. Apa, doncs, fins la propera!